i els marcapassos. És broma. Ah, Els navegants. És una comèdia bodiliana, per tant, molt seriosa. Agafin apunts, sisplau. Esperem, en tot cas, fer-los passar una bona estona. Amb tots vosaltres, Déu, de Woody Allen. I l'he escrit jo, i ens estan mirant. Sí. És altament
metafísic, oi? No tan sols és metafísic, és estúpid. T'estimaries més que un d'ells? Tant que no, però mira-te'ls. Doncs continuem, una vegada. Em pagues per entrar. Ni t'estic parlant! Ja ho sé! Tornem a ser al final? Sempre és al final! Teniu alguna proposta, vosaltres? Deixa de parlar amb el públic. Et sento haver-vos mencionat. És estrany, no? Nosaltres som dos tres clàssics, apenes. I estem a punt de veure una obra que jo estic. I amb la que tu tens pas. I ells són de Cuillos. O de Cuillos de Castarrillos. I ens estan mirant. El nombre de donar el tot. I si ells també són personatges d'una altra obra? I si a ells us està mirant algú? O el que és pitjor? I si només existeix aquest tipus gràcia de la teva? Això preferia, precisament. I si l'univers no és racional i les persones no són entitats fixes? I llavors podríem canviar el final i no s'hauria d'ajustar a cap idea preconcebuda. Em segueixes? No. Vosaltres el seguiu. És una broma, menja cansar-li. Els personatges de les obres de teatre no haurien de tenir uns trets determinats i podrien triar el caràcter que volguessin. Jo no hauria de ser un esclau, només perquè tu vas voler quan vas escriure l'obra. Podria decidir ser l'heroi. Aleshores, no hi ha obra. No hi ha obra. Fantàstic. Me'n vaig a cansar-li. Diabetis. Diabetis. Els que proposen ser caos. La llibertat és el caos. Llibertat? Llibertat? La llibertat és el caos. Aquesta sí que és bona. Algú d'aquí ha fet filosofia? Deixa'l públic, sisplau. Jo. Qui és? De fet, el mestre aquí de gimnàstica. Però vaig fer unes assignatures de filosofia. Pots pujar, Vidal? Què collons estàs fotent? I fa res si vaig estudiar a la facultat de Brooklyn. La facultat de Brooklyn? No, tot ens serveix. Això sí que m'emprenc, tu. Però què t'agafa? Home, estem al mig de l'obra. I ell? D'aquí 14 minuts comença el Festival de Teatre d'Atenes i no tinc un final per la meva obra. I què? Doncs que són preguntes filosòfiques serioses. Existim? Existeixen ells? Quina és la veritat de naturalesa del caràcter humà? Hola. Soc la Doris Levine. Jo soc el Patetis, Pia de Sinebetis. Som més clàssics. Jo soc el Carlingui. Treu-la de l'escena. És molt sexy. I això què hi té? La pregunta filosòfica fonamental és... Si un arbre cau enmig del bosc, però com que no hi ha ningú, ningú no ho sé. Com sabem que ha fet soroll? I a nosaltres què ens importa? Nosaltres som el carrer 35. Vols anar a dir de ti? Deixa-la, va. Tu fins que te'n demani. Ei, podré passar el teló només en un moment. Vosaltres no es mogueu, és una cosa ràpida. Això és indignant, és absurd, Toni! Toni! Tens alguna amiga? Dayan, vols venir cap aquí? Que m'he enrotllat un parell de grecs! Vine! Va, vergonya. Trucaré al Toni i explicaré què fa. Jo soc el Tom, ho tinc el Tom original. Em sembla que m'he de puc tirar. Què vol dir tirar-te? Vol dir que anar? Tota aquesta gent mirant? Mirar, faré, passa el teló. Diré a uns quants gent que també ho fan. Segurament no gaire.
Recones que tu ets ficció i ella és jueva. Tu tant com poden sortir els fills? Vinga, potser podem fer classe de vida potser aquí. Tallant, tallant. Et presento amb el Jordi. És un actor molt important i ha fet una pena d'anuncis de televisió. Passi'm amb l'Estoni. No vull passar problemes, eh? No, no és el problema. És que només aquí sembla que hem perdut el sentit de la realitat. Qui sap el que és realment la realitat? Penso que la raó, Doris. Molt sovint ens pensem que hem captat la realitat quan en realitat el que hem percebut és la falsitud. Doncs tinc un impuls cap a tu que estic segur que és real. És real, sexe. Encara que no ho sigui, continua sent una de les millors activitats falses que podem fer. Ai, ara no! Per què no? Ai, no ho sé, és el que diu el llibre. Posa mai un personatge de ficció? El que més s'hi va semblar va ser un italià. Sí! Sí? Presidents del senyor Allen? Voldria parlar amb el senyor Woody Allen, sisplau. De part d'aquí, per favor. Soc en Diabetis, un personatge de la seva obra. Un moment. Senyor Allen, hi ha un personatge d'Ecrisi al telèfon. Ara em veig com un va, corelleta. I? Senyor Allen? I? Sóc en Diabetis. I? En Diabetis, un personatge que ha creat vostè. I? Collons, en Diabetis? No et sento. Senyor Allen? Diabetis? Senyor Allen? No et sento. On t'has... Diabetis? Senyor Allen? Woody? Woody? Que no trobem l'hora, eh? Perdó en cobertura, eh? Senyor Allen? Que no se'n vol anar. I ara l'he patit i ja està tot interessat. I quina empresa té? Qui? Leonella. Ah, ella. Eh? És bonica, però no forma part de l'obra. És rosa? No, amb un moreta, amb els cabells llargs. I té una cama ben feta? Eh? Collons i tant. I bona família? Jo vull dir-ho. Jo m'ho vull dir! Jo estava conya, eh? Sí! Que em va ferir. Que no se'm va ferir! Qui? Vol parlar amb ella, tio? Sí! Dani! És per tu! L'he vist al cine. Desfesta'n! Ha escrit l'obra! És pretensiosa. No vol parlar amb vostè, diu que l'obra és pretensiosa! Sí, pretensiosa, pretensiosa. Ai, clar. Bé, doncs, torna a tocar-me quan s'acabi l'home. D'acord. Que em donaré un paper a l'obra. Jo no entenc, eh? Tu ets una actriu o una noia que cal fer? Jo sempre he volgut ser actriu. La mare volia que fos infermera. I el pare que em casés amb el cura d'alta societat. A veure, i com et guanyes la vida? Treballo per una empresa que fa plates d'aparença falsament confonda per a restaurants xinesos. Collons? Hepatitis! Diabetis! Soc jo, triquinosis! Què fem, nois? Acabo de tenir una conversa amb el seu cadet a la Croc que m'ha deixat de bé. M'ha demostrat en quatre paraules ben dites que no existeixo. És que no existeixo. Estic disgustat. De totes formes, he sentit a dir que necessitava un final per la vostra obra. I em sembla que tinc el que us fa falta, de debò. Sí. Recordo que està molt ben fet, no? I ella qui és? La Doris Levain. La Doris Levain. La Doris Levain de Britney? Sí. Coneixes en Rafa? En Mai no era poc. Tots dos van treballar per al Partit Liberal. Quina coincidència. Tu vas tenir una aventura amb el cable d'Ince. Jo volia, però ell no va voler. Bueno, ja que et diran, deixa'm que camino una mica millor. Ui, corra, està molt bé, eh? Escolta, vols venir a dir amb mi ara mateix? No, no, per favor, que sóc verge. Verge? Diu això, jo. Per favor, som verge. Sí. Bueno,
Campinat és la projecte de la banda. Sí, un moment. Doncs, endavant! Poc a poc. Què collons és això? Al final de la teva hora. Perdoneu, No ho entenc. Aquesta màquina, que m'he passat 6 mesos construint el taller del meu cunyat, és la resposta... Com? A l'escena final, quan tot sembla perdut i en Diabetis l'únic esclau està a la situació més desesperada, sí. Zeus, pare dels déus, descendeix dramàticament de les altures i brandant els seus llamps portarà la salvació d'aquest grup de mortals agraïts però impotents. Zeus ex machina! Carai, no l'eleva, però... Sí, un bon nom per aquest trasto. És que el meu pare treballa per a la Westinghouse. Encara no ho entens. Espera't a veure una acció. Zeus s'entra volant muntat a sobre. Faré una fortuna amb aquest invent. El Sofocles ja m'ha pagat l'entrada. I l'Olímpies, que ja sabem com és l'Olímpies, que per no gastar, no has de tenir aigua quan es renta, me n'ha demanat dues. Però fa canviar el sentit de l'obra. No digui res fins que no vegis la demostració. I a més, avui em trobo generós, tu. Us la faré de franc. Bursidis, posa't l'arnès doble. Jo? Fes el que et dic. És acollonant. Acollonant. Us quedaré de pasta de boniato. Em fa por aquesta cosa a mi, Ho diu la broma. És bromista. Bueno, jo em creix, és bromista. Ets un cabrot. Tio, però que no veus que estic a punt de fer una venda? Bursidis, va! Bossa-te'l! Però si ja saps que no m'agrada les alçades! No les alçades! Bursidis, no em toquis l'acròpolis i fica't al vestit de temps una vegada! Va! De pressa! Vull parlar amb la meva gent, i això no ho fas més! Com a mi no hi vull parlar jo! Espereu-vos aquí, ara venim amb la demostració. Però m'esteu dient que al final entre Déu i Salvador? M'encanta! Això sí que va malament! És com una d'aquelles pel·lícules típiques de Hollywood. Però, a veure, si bé, Salvató, aleshores l'home no és responsable dels seus actes. Les festes estranyes és que no convidin a més festes. Però sense Déu, l'univers no té sentit. La vida no té sentit. Nosaltres no tenim sentit. De cop i volta. Tinc un desig inaprenable de fer l'amor amb el por. No, ara no estic d'humor, No. Algú del públic li vindria de gust fer-ho amb mi? Tranquil·les. No ho dic de debò, Estic atendint. Què passa? No sé si t'ha entès. Ho dic de debò, Si Déu no existeix, qui ha creat l'univers? Encara no estic segur. Què vol dir que no estàs segur? I quan penses saber-ho? Algú del públic vol ficar-se al llit amb mi? Doncs sí, ja m'hi ficaré jo. Si ningú més d'aquí vol, esclar. Ho farà, senyor? Sí, clar. Què us passa tots plegats? És que no hi ha homes dansant a les penes aquí o què? Una dona tan guapa? Una pandilla de jueus de Nova York! D'esquerres! I comunistes! Segui! Vol fer el favor de seure? Segui, però ja! I vostè qui és? En Lorenzo Miller. Jo he creat aquest públic. Jo en sóc l'autor. Què vol dir? Vaig escriure un grup nombrós de persones de Brooklyn, Queens, Manhattan i Long Island venen al Golden Theater a veure l'obra. I aquí els tenim. Però bé, què vol dir? Que no són lliures de fer el que els vingui de gust, que també són de ficció. Ells es pensen que sí, però sempre fan el que s'espera d'ells. Ei, que jo no sóc de ficció, Ho sento, senyora, però sí que ho veig, I segui, sisplau.
Però si tinc un nòvio que estudia econòmiques a la facultat de Harvard... El seu nòvio el vaig crear jo, també. I no és tan sols de ficció, sinó que és homosexual, també. I segui! Ha d'ensenyar jo si són de ficció o no. Jo, quan vinc a veure una obra de teatre, vinc a veure una cosa amb cap i peus. Amb un principi, un mig i un final, com deia aquest xaval d'aquí. I no tot d'animalades i bestieses com les que heu fet aquí. Va prometir que fot el cap d'aquest teatre i fa que en tornin els 6 euros. Està bé, oi, aquest personatge? Caroni! El vaig fer una mica enfadat. Després li agafa un atac de mala consciència i se suïcida. Després! Ho he fet massa aviat, no? Fota-te! Bueno. Vaig a cansar-me. Que fotis el cap d'aquí! Vaig a cansar-me. Molt més, passau. Però què hi passa aquí?
Sí. Aquest teatre vell. He pogut arribar a sentir el cabello. Algú em podria portar una Coca-Cola? Amb una miqueta de whisky? Va bé, ho sé ben anar. Dos dimonis cedes. He anat al lavabo. Com vista d'obra? Perdoni, li pot explicar a aquest senyor d'aquí que tots estem limitats? Temo que és veritat. Ben veritat. I m'he espantós. Per això he fugit de la meva obra. M'he escapat. Ai. I no és que el senyor Tennessee... Williams... No sigui un gran escriptor. Però Chato... M'ha deixat caure a mi el maso. Thank you.
Senyors i senyores, benvinguts al Festival de Teatre d'Atenes. Aquesta nit tenim un gran espectacle per tots vosaltres. Una nova obra de Patitis de Roda, titulada L'Esclau! Les estrelles són en Mursitis com els Elfs, en Diabetis com l'Esclau, en Xena Boix i Doris Levall, en Rindy! Aquesta obra la subvenciona al restaurant de Xaire davant del Partenó, de Gregori Londos. No sigueu unes maduses quan aneu a sopar fora. Aneu al restaurant de Xaire en Gregori Londos. A Homer li agradava. I ell era cec. Vinga, nois, que comença l'espectacle! Acosteu-vos, grecs, i oïu la història de Filípides, tan savi, tan apassionat, tan immers a les glòries de Grècia. El que vull dir és... Què hem de fer d'un cavall tan gran? Però si ens el donen de franc... Què? Un cavall de fusta? Si tan sols és bonic, per què l'hem de menester? Fes-me cas, cretina, jo no em refiaria d'aquests troians. Ja has pensat que vaig mantenir de festa? Has sentit el que diuen del ciclop? Es veu que li ha sortit una infecció de l'ull mitjà. Filipides! Moment! Ja vinc, amo! Filipides! Ah, ets aquí. Hi ha feina a fer. S'ha de collir aigua al pou i s'ha de canviar la roda del carro. I tu estàs aquí, xafardejant. No xafardejàvem, amo. Parlàvem de... política. Un esclau parlant de política? Ha, ha, ha! Aquesta sí que és bona! Ho sento, amo. Vinga, tu i la nova esclava grea, netegeu. Espero convidats aquesta nit per sopar. Després ja fareu altres feines, eh? La nova esclava grea? Sí, la de davant. La de Jimmy? Sí. Com crideu? Vinga, netegeu. De pressa. Pobre Filípides, un esclau, i com tots els esclaus, anhelava una cosa. Ser més alt. Ser lliure. No vull ser lliure. No? No. Ser esclau està molt bé. Et cuiden, no has de prendre decisions. Vaig néixer esclau i moriré esclau. No pateix ansietat. Deixa. El meu cor és ple a pesar d'amor. O com acostem a dir els arreus. Ell diria moles. No podria funcionar. Per què no? Perquè tu m'agrada ser un esclau. I jo ho diu. Vull la llibertat. Vull viatjar i escriure llibres. Viure a París. I potser començar una revista femenina. Per què tant de rebombori per la llibertat? No veus, Doris, que allò on estem és segur. Cada dia hi ha governants que canvien de mans, dirigents polítics que s'assassinen els uns als altres, ciutats saquejades, dones violades, cabres violades. Si hi ha una guerra, a qui penses que mates? Les persones lliures, nosaltres estem segurs, perquè mani qui mani, sempre necessiten algú per fer les feines dures. Deixo córrer. Mentre sigui una esclava, no podré fruir mai del sexe. Estaré disposada a fingir-ho? Deixo córrer. I un dia els fats van donar un cop de mà. Hola, som els fats. La Jenny i la Wendy fats. I necessitem algú que ens porti un missatge urgent al rei. Al rei? Faríem un gran servei a la humanitat. Ah, sí? Sí. Però és una missió perillosa. I encara que siguis un esclau, sempre pots dir que no. No. Però tindràs l'oportunitat de veure el palau amb tota la seva glòria. I com a recompensa, obtindràs la llibertat. La llibertat? Baixa! M'encantaria ajudar-vos, però tinc un pollastre al forn i... Això ho té a mi! Esclau! És massa perillós per donar-te. Corre molt de pressa. Filipides, com pots negar-t'hi? Quan ets un covard, hi ha coses que et surten molt fàcilment. Us demanem, per favor, el destí de la humanitat penja d'un fil. Apujarem la recompensa, la llibertat per tu i la persona que tu triguis. I mira, un joc de coberts de plata de 16 peces per entrar-hi. És la nostra voluntat. Va, burro!
condició perillosa a canvi de la llibertat personal és vomitiu. Té, dona això al rei. I per què no li pots donar tu? Perquè nosaltres marxem a Nova York d'aquí unes hores. Filipides, no dius que m'estima. Esclar que m'estimo. Vinga, Filipides, que l'obra es comença a arrossegar. Decisions, decisions. Què porta el palau? El palau?
per les canxofetes i les patates. Va, posa'm les patates. Com les vols tallades? Com les talleu aquí? Aquí les podem tallar rectes, cilíndriques, esfèriques o troncocòniques. Què hem pensat d'aquest restaurant? Ah, no ho sé, aquests pèrdiques... Estic entre les pèrdiques o les troncocòniques? Troncocòniques, no t'equivocaràs. Ja vas als dits. Les troncocòniques, vinga. Tu saps que és la tronca? No, però van provar. Vaig per cada setmana. Mira, per provar. T'ho explico? Sí. Però ara no t'ho explico. Va, jo no ho diré. Va, que no. Va. Quarta, el senyor? Sí. Què tenim? Tenim tiramisú, iogurt o begalons dolços amb baixanel de sucre. Quina és que no ho veig de sucre? No ho has tastat mai, això? No. Va, posa'm els canelonets. Canelonets? Cafè, el senyor? Sí, un canelillo de manga. Aquí de manga? Copeta? Posa'm un carro tercero. Posa'm un tercero? Sí. No prefereixo un carro segundo? Sí, un carro segundo. Saps què? Què? Porta-li un carro primero. Bueno. Vinga, ara porta. Gràcies. Vinga. Adéu. Què? T'agrada el palau? M'encanta. Però no tornem a bona veu? Ja saps com és el pas. No te'n pots enfiar mai, tranquil. Fes-ho amb una tota lluny. Dreta. A la dreta. A la dreta. A l'esquerra. A l'esquerra. A la meva esquerra. Ah, quina flor més bonica! Ho sento, no m'he pogut estar. M'encanta gastar bromes a la gent. Ho sabia com la volia jugar. És de por. Per què t'heu avisat? No ens agrada involucrar-nos-hi. No ens agrada involucrar-nos-hi. Sabeu que l'altre dia al metro van assassinar una dona mentre 16 persones s'ho miraven sense fer res? Ja ho vam llegir al Daily News, i era el tren. No és igual, metro, tren. Si una sola persona hagués tingut els collons d'ajudar-la, potser avui seria aquí. Sóc aquí. Ha hagut de parlar tu. Pues sí, ja podries haver callat. Treballes tota la vida a l'Avinguda de Cal, i un dia, 6 brètols i a sobre drogadictes m'agafen i em tiren al terra. No eren 6, eren 3. 3 o 6. Tant és, no em trèieu mèrits, joder. Tenien un ganivet i volien els meus diners. Els altres havien d'haver donat. Però sí, els hi vaig donar i igualment me'l van clavar. Això és Nova York. Els dones els diners igualment t'apunyalen. Nova York, dieu? Ves a tot arreu. L'altre dia anava jo amb el Sòcrates pel centre de Tem i surten dos espartans de darrere de l'Acròpolis i em demanen tots els diners. I què va passar? El Sòcrates els va demostrar amb una lògica molt simple que el mal no és altra cosa que la ignorància de la veritat. I li va treure el mas. Jo només espero que el missatge que portes al rei dugui bones notícies. Jo també ho espero, ja per ell. No, no, per contigo, ja. No vol dir per mi. Ha, ha, ha! En els temps antics, quan un missatger duia un missatge al rei, si duia bones notícies, el missatger era recompensat. Entrades gratis per al web del carrer 86. Però si duia males notícies... No cal que ho diguis. El rei feia matar el missatger. Però que som a les temps antics. Però que no ho veus, tonto, amb aquesta roba que portes? Hepatitis! Hepatitis! De vegades, el rei feia rostir el missatger si es sentia magnànim. Ah, sí? O li tallava el cap. Se sent magnànim i porta del cap! Però si les notícies eren molt dolentes... I
Llavors el rei feia rostir el missatger. A foc lent! No sé si m'agradarà que portessin a foc lent. Ja ens pots ben creure, no t'agradarà. Quan m'enganxi aquella esclava breda, ben dic... Doris! On ets? No hem d'ajudar-te. És a molts quilòmetres de distància. Doris! On t'has ficat? Què vols? Qui pots aquí? M'he avorrit a l'obra. Has avorrit a l'obra? Estic un embolic de mil dimonis per culpa teva. Puja cap aquí. Ho sento, Filípides. Però jo què sé qui va passar a la història antiga? Si som a les notícies... Jo he fet filosofia. Si som a les notícies, vol. Ja l'he sentida. Aquest és el teu concepte de llibertat? De vegades es guanya i de vegades es perd. De vegades es guanya i de vegades es perd. Això és tot el que t'ensenya a la facultat de Brooklyn? Ei, tio, no em moguin des de llauna, eh? Si són males notícies, estic acabat! El missatge! El missatge! Tinc un missatge! Mira, tinc un missatge. I el premi per al millor actor secundari és per... Andreu! Gràcies. Gràcies. Gràcies, senyores i senyors. Vull acceptar aquest premi i expressar el meu agraïment en Debbie Berry. Gràcies. De pressa, que ve el rei. Mira si no veu aquí. De pressa, fotida. El missatge és una sola paraula. Sí? Com ho sabia? Doncs el missatge que sí. Ara això és bo o dolent? Sí, és afirmatiu. Sí? Sí? Sí. I si, és, si la reina té gonorrea? Podria ser, podria ser. Sa majestat, el rei. Avui, avui... No!
Se'n desquartarà perquè ho haig salvatges! Seria quan t'enriu! No podem fer que les quartem cada salvatges i només és el mitjer! Mita gent! Mita! Mita! Sí! Mita! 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 A tot el que diuen tots! Dóna una cosa! Dóna una cosa! Vull que li demanem! Vull que matar-lo! Per què m'hi he hagut de picar? No t'amoïnis, ets jove, ja trobaràs algú altre. També que t'ho rau. Ai, crec que t'ho rau! Déu és mort. Stop. Esteu sols. Stop.
i està firmat la companyia de boles de billar Moscovi? Ho veieu, com tot és possible? Ara me l'aixen jo! I jo estic segura de que podré tenir un orgasme. La Doris Levine, per descomptat que pot tenir un orgasme. Stop, si vol. Ai, pare! Estela! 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 Ja no hi ha realitat. Què has dit? Això és absurd. Absurd? Què és?